aquesta acceptació de que el que passi és allò que ha de passar. Si tu t'hi vols vincular d'alguna manera, t'hi has de vincular des de l'acceptació prèvia. És a dir, ja m'estarà bé, vaig a viure una aventura, sigui la que sigui, l'he buscada i no hi posaré condicions. De cara al futur col·lectiu, per mi és exactament el mateix. Hem posat en marxa, des de fa segles, tenim en marxa un país amb tots els seus problemes, les seves dificultats, les seves frustracions. Bé, d'aquí uns 50 anys, com serà aquest país? Jo no puc pas imaginar-m'ho. Qui pugui imaginar-s'ho s'enganya. Però estic mentalment des d'ara, jo ja no hi seré físicament per veure'l, si no també l'acceptaria. Però com que només puc imaginar-m'ho des d'ara, que no hi seré, el que sigui sé que serà bo. Serà bo perquè serà el que és, serà el que s'imposa a la realitat. Després els historiadors, els sociòlegs poden fer anàlisis, crítiques, no sembla molt bé. Però emotivament parlant, penso que l'acceptació del futur desconegut és indispensable.